Doncs la primera part, com dius, ha anat molt bé. A més, estàvem molt còmodes el partit, hem anat guanyant i podíem ficar un parell de gols més. La segona part ja ens ve passant més d'un partit, que en el moment que no apretem, no tenim aquell punt de pressió, que estem a sobre el jugador i baixem un pèl al ritme, ens costa córrer cap endarrere. No córrer com a equip, sinó córrer bé cap endarrere. Llavors, a part, jo crec que hem tingut una mica de sort, que han ficat tot el que han tingut, i a partir d'aquí ens ha costat. Ens falta tornar a ser una mica més equip, mirar pel del costat i baixar, i a pujar els braços i a córrer. O sigui, al final hem vingut amb tots els canvis possibles. No hauria d'afectar. Evidentment, quan estem tots, entrenem millor, competim millor i estem millor, però crec que no s'excusa i hi ha suficients jugadors i de qualitat com per haver competit una mica millor la segona part. Home, porto uns anys a tercera i la veritat és que el nostre pavelló, quan està a tope de gent, home, és un plus que no tenim. Però bueno, això els hi passa a tots els equips, ells no tenen públic aquí i no tampoc tenen cap empenta, o sigui que no hem de buscar excuses, nosaltres hem de treballar una mica millor i mirar entre nosaltres i donar un peset més. Molt irregulars. Jo crec que ens falta tenir continuïtat, l'any passat vam fer una bona temporada, potser pensàvem que amb l'any passat ens servia per ja començar a estar a dalt, però no, hem de començar a zero, guanyar cada partit, com l'any passat, mirar el següent partit només, i potser ens ha passat una mica això, i ara doncs, ens toca remar més fort que mai i estar junts tots un altre cop.